Dades. Tot són dades. Des del preu d'abric la llet al súper, a quants likes tindrà aquest vídeo, a quant ha pujat la gasolina l'última setmana i com ha baixat la nostra butxaca gràcies a això. Dades. Dades creixen de manera exponencial. Cada dia en tenim més i més i més. Ens ofeguem en dades. Però no tot és dolent. L'accés a dades també ens pot ajudar en la lluita contra el càncer. Hola, em dic Elisabet Monterroca i estic fent el meu